La casa de la paraula de Denia és l'escenari d'aquest encontre ple de tendresa. 50 mares alletant els seus nadons per a reivindicar els beneficis de la lactància materna. En realitat m'ha anat bé, és la tercera xiqueta. Quan ella s'ha posat malalta, la mamellita ha estat ahí i no ha volgut menjar, però la mamellita és el que l'ha tratat abans. La jornada, organitzada pel Departament de Salut de Denia i amb la col·laboració del grup Nodrissa, busca donar visibilitat i recolzar tots els valors inherents a la mare, com és el de la lactància i normalitzar-la en qualsevol lloc. Un compromís que necessita el recolzament de professionals, de la família i, sobretot, de la parella. Un dels valors que tenen les dones és la capacitat de parir, de donar mamar, de quedar-se embarassades. És recuperar, entre tots, aquests valors perquè ja que és començar a prendre decisions no només pensant en el moment present, sinó també a llarg plaç. Matrones, infermeres i pediatres recorden els beneficis a llarg termini de l'alletament i aclareixen dubtes i temors de les mares que inicien el camí d'alimentar els seus xiquets. Hemos que darle ahí un poco de, no sé, de reconocimiento a la mami, ¿no? Y que se den a conocer y que cada vez sea mucho más fácil la lactancia y que no se sientan en cierta manera cohibidas, aunque también vivimos en una comarca que se apoya mucho la lactancia. Las mamis aprenden del resto de las madres, que una tiene una duda pero la otra la resuelve. Cada any nacen 1.000 xiquets a la Marina Alta. L'Hospital de Denia supera en un 80% la taxa de lactància materna. Hi ha localitats com ara Gata de Gorgos, on esta xifra arriba al 97% en els 6 primers mesos. A banda dels beneficis ja per al lactant, en quant menys número d'infeccions, menys ingressos hospitalaris, millors taxes de creixement, menys obesitat per a la mare, menys càncer de mama, menys càncer d'endometri. Jo en un principi no tenia clar, dic, si el xiquet s'agarra, bé, i si no, pues no passa res, li dona vivir i ja està. Però vas començar i m'aporta una complicitat entre nosaltres, un... que vas dir, als 9 mesos deixa de donar-li, i és que ara ja té l'any i continua mamant. Jo disfruto molt donant de mamar, perquè és un moment íntim entre els dos, de contacte, i el que se sent és indescriptible, és estar prop del teu fill, a part de que saps que estàs donant-li el millor, que és comoditat màxima. Un regal per a tota la vida ple de salut que aquestes mares no dubten a donar als seus fills.